Estem a l'Arts Libris, la fira de llibres d'art que entren per la vista. M'ha cridat l'atenció la varietat, no? Molt de temàtiques diferents, per edats diferents, interessos diferents. M'ha cridat l'atenció aquest d'altres brosses perquè m'agrada molt la poesia visual. Sabia que havia fet teatre brossa, volia investigar una miqueta més. Lo que más me ha llamado la atención es la maquetación. El diseño y el uso de la fotografía de una manera súper minimalista. El color, el tipus de tractament del dibuix, m'ha cridat moltíssim l'atenció. Preferit. El llibre 100 objectes d'Ikea que ens hagués agradat tenir a Vinson, acaba de sortir fa poc més d'un mes. Una idea del Fernando Amat, que era el mamater de Vinson, que va escollir ell personalment els 100 objectes d'Ikea que ell hagués venut a Vinson si encara fos obert. Què esperes d'un llibre d'art? Que sigui original. La seva forma, la seva textura, la seva tipografia, què succeeix quan l'obres. La temàtica, el contingut, el que ens està explicant i la correspondència amb com és el llibre. Bueno, el mensaje y lo que quiere comunicar. El contingut ha de quadrar estèticament amb el que m'agrada, amb el que m'atrau. El que més s'ha venut ha sigut a Barcelonian, que també agraden molt són aquests de sketching, són molt macos, o els de les històries dels districtes, que estan fets per artistes i també tenen unes il·lustracions molt boniques.